Ens van dir que tot depèn només de tu. Ens van dir que el cel tampoc és tan amunt. I si caus i tot canvia en un minut, tranquil que res està perdut, tu fas el teu recorregut. Som a finals d'agost de 2017. La Jana està histèrica, però la seva mare més. Jana, el passaport? El tinc. A quina hora has quedat amb el papa per marxar? 3:45. Però si falten 20 minuts, no tens res a punt. Mama, tinc la maleta gran tancada ja. Falten coses segur. 4 coses. Tens els papers del seguro? Sí. I el carregador del mòbil? Mira, ja sabia jo que em deixava alguna cosa. Aquesta història és la història de la Jana. Jo. Una història real. Sí. La vida de la Jana. Que tampoc serà exactament igual. Una història inspirada en la vida de la Jana. Que tampoc s'explicarà tota perquè, de fet, no s'ha acabat la meva vida. Vull dir, jo no m'he mort encara. No, de fet, pot ser que ella avui estigui aquí asseguda entre vosaltres. Clar, perquè en veritat jo no sóc la Jana. Però avui, si ella m'ho permet, jugaré a ser-ho. A ser la Jana Arimany. El futur planificat sap exactament on va, res que surti malament. Segur que tot va bé. Ella ho té tot controlat, porta el mòbil carregat, ja has de volar. Espero no fer tard. La Jana, amb 21 anys, se'n va a Singapur a estudiar un any de la seva carrera. Comerç internacional. Truca'm quan hagis passat el control. D'acord. I quan siguis a la cua per embarcar. D'acord. I quan siguis a dins de l'avió. I quan tingui pipi, perquè m'acompanyis al lavabo, també. Va, passa. T'estimo, papa. Corre, que faràs tard. Què va? Vaig amb molt de temps. No pots passar. La maleta mostra sobrepès. El màxim són els 23. Però no pateixi. Pot abonar 129 amb 37. i la maleta Volarà amb vostè. No pateixi que ara trec aquest jersei que pesa 120 grams. No s'imagina com ho diu als aeroports. Bé, somriu i endavant. Passi per aquí. Té el DNI. La seva motxilla no ha passat. El control de la Seguretat. Obri-me-la. l'ha de buidar. Hi ha alguna cosa irregular. Potser una crema o un xampú. Xampú pel cap. No es preocupi que només serà un moment. Suposo que l'entén. Fuet no gaire. Veig que no s'ha tret les botes al passar. Si no dic que no calia, sisplau, em deixa passar. Gràcies, senyor, li dec un favor. Vaig en estic per l'aeroport, surto corrents, vaig esquivant la gent. Últim avís. Gairebé estic, sóc al final del passadís, arribo al límit, però ho he aconseguit. Per fi podré desconnectar un segon i dormiré segur. Quan em desperti hauré arribat a Singapur. I la Jana arriba a Singapur. A Singapur, ciutat. Sí, perquè Singapur també és un país. Per això li diuen ciutat-estat de Singapur. Una ciutat única al món. La Jana agafa el tren per anar cap a la ciutat. El transport públic allà és exemplar. No com a Catalunya. La Jana és del Vallès Oriental i allà es mouen amb Renfe. Un desastre. Puntualíssim, flipo. I amb raó. I supernet, flipo. I amb raó. Excuse me. Do you know if I am in the right direction to go to... Yes, you have to get down in 5 stops. Okay, thank you very much. La Jana somriu. Està nerviosa. I tranquil·la. Està emocionada. Està fent realitat els seus somnis. Do you come for holidays? No, I'm going to the university. Oh, exciting. Yes, a lot. Where are you from? From Barcelona. Oh, visca el Barça. Yes, yes. Poder-me equivocar, tornar-me a enamorar, tocar el cel amb la mà, no deixar de ballar i escollir la vida que no té ferida. I tot està per fer, si jo vull podré, el món està als meus peus, tu podràs si tu creus, és la meva vida, jo trio la sortida. Petit pas gegant, camino i em faig més gran i noto per fi allò que em farà feliç.
però a vegades no tots els somnis es fan realitat. A vegades no sempre voler és poder. Si jo vull, puc. No sempre. Sky is the limit. No sempre. Tu decideixes el teu futur. No sempre. En aquest precís instant, amb 21 anys, la vida de la Jana va canviar per sempre. Una caiguda. Una relliscada, Una lesió. un accident. Una nova vida. I ara? Què? I on són tots els somnis ara? Ens han dit que si vols, pots. Que el límit és el cel. Que tenir èxit és qui en té més. O qui arriba primer. Però no ens han ensenyat què hem de fer quan no hi arribem. Hem comprat un relat que premia els primers i invisibilitza la resta. Jana és el nou musical de We Color Music. Dels creadors d'Alan. Un musical que parla de la discapacitat, sí. Però sobretot, de qui ets quan el món deixa de saber com mirar-te. Al març del 2027 t'esperem per explicar-te la seva història. I arriba el moment que tu tant volies, quan tanques els ulls i sempre el somies i vius en un món on